Hola, yoguis i yoguinis, mamis. Bueno, avui farem una classe per mamis i bebès. Ho intentarem, perquè la Lea ja té un anyet i és una mica difícil, però... I farem una pràctica molt enfocada a les mares, sobretot. Molt enfocada a les mares i serà curteta, perquè ja sabem que quan tenim bebès no tenim gaire temps de fer pràctiques llargues. I són classes pràctiques enfocades a bebès, sobretot a partir dels 2 mesos, millor, per la mare i pels bebès. Si és un part vaginal, potser pots començar un mes i mig o així. Si és cesària, recomanem esperar els 2 mesos, 2 i mig, depèn de la mare. Farem una pràctica molt a terra, perquè necessitem el bebè vol contacte visual amb les mamis i serà tot bastant a terra. És una pràctica que jo personalment recomano fer abdominals. Farem un tipus d'abdominals, però molt enfocat al postpart i tampoc farem gaires obertures de cadera ni de pelvis perquè és un moment de tancament més que d'obertura. Doncs comencem. Comencem tancant els ulls. Pots agafar el bebè sobre o pots deixar-lo si està tranquil·let. I comences a respirar llarg i profund, inhalant, portant aire a la pelvis, i exhalant, relaxant. Comences a allargar l'esquena, relaxant espatlles, una mica enrere i avall. I et quedes uns instants connectant, preparant-te per la pràctica. I des d'aquí, quan sentis, pots començar a fer cercles amb el coll, mig cercle, portant l'orella cap a l'espatlla i cap a l'altre costat. I inhalem quan pugem i exhalem al baixar. Aquí comences a sentir si hi ha algun punt amb tensió i envies l'oxigen cap allà. Aquí ens quedem al centre i inhales braços amunt i exhales cap a la dreta fent una petita torsió. I inhales de nou amunt i exhales cap a l'esquerra. Això ho podem fer amb el bebè en braços també. I torna al centre. És un moment que podem deixar els bebès aquí estirats, si estan tranquils o ja seuen, i ens posem en 4 grapes. Des d'aquí començarem amb el gat i la gata, inhalant, mirant amunt, exhales, mires el melic i arrodoneixes l'esquena. Inhales, mires amunt, espatlles enrere, exhales, esquena ben rodona. I una més. Aquí pots quedar al centre i deixem caure la cadera cap a un costat i cap a l'altre. I aquí ja comencem a deixar anar les lumbars, que normalment és una època en què les tenim molt carregades. Queda't al centre i ara volem estirar braç dret, cama esquerra. Lea. I estires i creixes i creixes i creixes. I aquí inhales i exhales, ajunta el colze i genoll.
In. Ex. In. Ex. Una més. In. Ex. Inhales, eleves un cop més. I exhales, baixa. I canviem. Inhales. Pres esquerra, cama dreta. I creix primer. Estira, estira el melic endins. Inhales. Exhales. In. Ex. In. Ex. Purament, inhales. Si mous els ditets sempre els encanta. Tu t'agradaràs. I exhales. I estires, estires, estires. I exhales, baixes. Aprofitem per anar fulla plegada. Separes els genolls i aquí estirem el braç. I aprofitem per aprofitar per jugar amb els bebès. Si no han marxat. Mira, mira, mira. Vale, des d'aquí pugem a poc amunt. I aneu com a planxa, volem les espatlles just a sobre dels canells, i aquí volem apretar el melic endins. Intenta que no tinguis la cadera amunt ni molt avall. I aquí inhales i exhales enrere, boca avall. Inhales i exhales boca avall. Ai, que no passa. Dos més. I exhales enrere. I veieu com bebès sempre es pot. I exhales boca avall. I queda't aquí 3 respiracions. I des d'aquí anem endavant, portem els genolls i ens estirem panxatet. Deixem els avantbraços a terra i intentem col·locar els colzes just a sota les nostres espatlles i volem fer aquesta petita tracció, com quan fem cobra, de portar el terra cap a nosaltres i allargar lumbars. Aquí doblem les cames i simplement deixa que caiguin cap a un costat i cap a l'altre. Tornem a deixar anar lumbars. Deixa d'anar. I descanses. Vine aquí. Aprofitem que si veieu que el bebè plora o que s'escapa, doncs podem provar de fer coses amb ells. Vine, vine. Podem agafar amb braços i obrirem cames i podem fer un exercici de deixar anar també la cadena, deixar anar l'esquena, ens movem d'un costat a l'altre. Cap a un costat, vigila sempre amb el genoll que entri endins. Podem provar aquest o podem fer després també cercles. Cap a un costat. O cap a l'altre. I canviem el bebè, el canvia de costat. Des d'aquí ens posem el bebè al centre, tot això ho podem fer en bebè o sense. Inhales i exhales endavant. Inhales i exhales endavant. I una més. I exhales. I amunt. Gires cap a la teva dreta. Deixem la cama dreta davant
l'esquerra darrere. Llavors ens col·loquem el bebè a la dreta. I aquí inhalem. I exhala, les portes al genoll, just en línia amb el teu turmell, i aixequem el taló de darrere. Inhales. I exhales, baixem el genoll. In. Ex. El genoll no arriba a tocar terra. In. Ex. Una més. In. Ex. I canviem. Ara una esquerra davant. I canviem el bebè de costat. Vinga. Aquí us el podeu sentar a la cama, de fer-la plana de bebè. In. Ex. In. Ex. In. Exhales. Una més, in. I exhales. Vale. Des d'aquí podem tornar a baixar a terra. Primer una cama, després l'altra. I anem a compensar la postura d'abans amb Ardha Chanumanasana. Estirem primer la cama dreta endavant i anem el fèmur ben recte. Aquí inhales i exhales, allargues l'esquena i vas intentant portar el melic cap al teu genoll. Entreu, respiracions aquí. I canviem de cama. Sent pel gos. I cama esquerra endavant. Igual, la cadira que està sobre el teu genoll. I aquí inhales. I exhales i vas endavant. Ja és una mica difícil ja quan el bebè té un any. Vale, tornant. Vale, anem a fer uns exercicis a terra estirats que podem fer amb el bebè a sobre si ja veieu que s'aguanta. Vale? Si no, els deixarem estiradets al costat. Vinga, vinga. Podem inhalar amunt i exhalar. Inhala amb un melic endins i exhala, baixes. In. Ex. Una més. In. I exhales. Exhalo. Inhalo. I exhalo. Podem fer entre 8 i 10. Llavors podem seguir amb el bebè aquí sentat i agafarem amb la mà dreta el dit curt del peu dret. I estirem. Cantem. Aquí intenta que la teva espatlla dreta no s'aixequi gaire del terra. I canviem. I fem la mà esquerra, agafa el dit curt del peu esquerre i amunt. Recorda que si el teu bebè no es seu encara, millor deixar-lo estiradet al costat. I canviem. Acabarem amb una torsió. Podem fer estirets a terra. Igual, podeu fer el bebè com el teníem fins ara o estiradet a terra. O si és com la Lea, doncs ja lliure. Aquí obrim braços al peu i estirem el peu la cama esquerra. Inhales i exhales portant el teu genoll dret cap a l'esquerra. Procura estirar i col·locar bé primer l'omòplat esquerra
I llavors mireu a la dreta. I canviem. Estires la cama dreta i portes el genoll esquerre cap a la dreta. Recol·loques bé l'omòplat, l'espatlla i mira a l'esquerra. Anem tornant. I ens preparem per la relaxació. Podeu deixar el bebè al vostre costat i col·locar-vos panxa amunt. O una altra opció és posar-vos de costat en un coixí i fer la relaxació aquí ben a prop. Espero que us hagi agradat, que us serveixi i que els vostres bebès us deixin una mica de temps per fer-la. Gràcies!